Des que te'n vas anar, visc la angoniosa monotonia de la repetició. Em miro al mirall i no em veig. Vull fugir i no puc. El silenci m'està tornant boig. La casa, els objectes semblen hàbits de vida, mentre la meva sento com es va perdent. Em sento ridícul canviant uns bitllets per una mica de companyia. Des que no estàs al meu costat, tot ha esdevingut un malson. No sé el temps que aguantaré sense abraçar-te. T'estimo.